El Reus Deportiu continua molest amb l'arbitratge rebut el passat diumenge a Sant Hipòlit de Voltregà. Els roig i negres demanen a través d'un comunicat els 3 punts del partit i, si no pot ser, reclamen repetir els últims 17 minuts del duel, al·legant que la decisió arbitral altera i vulnera el transcurs del partit i, com a conseqüència, el resultat d'aquest. La queixa es basa en el que va passar quan faltaven 19 minuts i 39 segons per acabar el partit. En aquell moment, el local Aleix Moles va veure la targeta blava, traduïda en inferioritat usonenca durant 2 minuts. 38 segons després, Marc Palazón, des de la banqueta, també va veure una targeta blava, acumulant aquesta sanció a l'anterior. Per tant, el Voltregà havia de jugar amb inferioritat fins que faltessin 15 minuts i 39 segons per al final. L'enrenou va arribar amb l'entrada a pista de Gerard Rovira quan faltaven 17 minuts i un segon, és a dir, abans del que li corresponia. Aquesta infracció s'havia de penalitzar amb targeta vermella pel jugador i per l'entrenador local. Els de Jordi García haurien jugat més de 5 minuts amb superioritat numèrica, sempre que no haguessin anotat 2 gols. El comunicat afegeix que el desconeixement de la normativa no eximeix de culpa i que l'entrenador rival i els àrbitres tenen l'obligació de saber i complir la normativa. Els reusencs esperen que la Real Federación Española de Patinaje exerceixi les seves funcions i prengui les decisions necessàries per al bé de la competició d'hoquei sobre patins.